en realitat la història dels hospitals, com la història de la sanitat, és la història de la vida diària de les poblacions i de la vida diària de les persones. Jo crec que una característica important d'aquest hospital amb tants anys d'història és la seva capacitat d'anar-se adaptant a les diferents situacions. Sempre ha estat cobrint necessitats que hi ha hagut en el moment, des de quan hi ha hagut una guerra ha estat com a hospital militar, quan hi ha hagut epidèmies ha acollit els malalts perquè no entressin a la ciutat. La sanitat ha estat l'element fonamental d'aquesta ciutat. Els metges han tingut un pes social, no tan sols professional, social, molt important amb la construcció d'aquesta ciutat, i històricament els hospitals han tingut un pes fonamental. L'Hospital de Sant Andreu per Manresa històricament és l'hospital. Jo quan arribo aquí a Manresa el que em diuen és l'hospital. La paraula hospital, com tot edifici, és un edifici en minúscula, i la maiúscula és la gent que és el que fa que sigui un hospital, que és el de dins. Les famílies busquen a vegades tindre un espai aquí, perquè quan tinguin algun familiar saben que aquí estarà ben atès i per tant aquest és el punt fort que té l'hospital actualment.